Acaba el partit i el primer que fan els jugadors del Blanes després de guanyar 4-0 al Noia és felicitar el porter Ernest Freixas per la seva brillant actuació. De fet, tot i que el Blanes es va avançar al minut 6 amb aquest gol de Ramon Benito, Freixas va ser providencial en els dos penals que va llançar el Noia en aquest primer temps. Primer atura el xut d'Adel Amor al minut 12 i després aquest altre de Bargalló al 16. Després d'aquestes dues accions, va ser el Blanes el que va disposar d'una pena màxima per aquesta caiguda de Gep i Selva dins l'àrea. En aquesta ocasió, Petxi Armengol feia el 2-0 abans de marxar cap al vestidor. A la represa, amb els visitants més oberts buscant la remuntada, el Blanes va trobar molts forats a la defensa del Noia i de seguida va augmentar la renda de gols. En aquest contraatac, Quimi està a punt de marcar, però és finalment Dani Rodríguez qui aprofita el rebuig del porter per posar el 3-0 al marcador. Tot i la desavantatge, el Noia no es va rendir, però es va trobar altra vegada amb un inspirat Ernest, que va aturar un penal de Feixas i va protegir molt bé la porteria en aquesta falta directa que llença fora David Cáceres. Ja a les acaballes del partit, David Plaza assistia a Petxi Armengol per fer el 4-0 i Dani Rodríguez hauria pogut fer el 5è si hagués transformat aquesta falta directa. Hem tingut bastanta sort de que pràcticament nosaltres hem fet les poques ocasions que hem tingut i en canvi ells no. Aquí a casa pràcticament guanyem, portem uns quants partits guanyant i això ens fa forts, vulguis o no, per agafar moral i seguir treballant per veure si tirem això endavant. Baixa voltar perquè al final ens hem vist obligats a obrir-nos i anar a buscar el partit perquè no perdíem 2-0 i a la segona part ens hem hagut d'obrir. No? Bé, nosaltres crec que hem fet un bon partit però crec que l'Ernest està molt bé i no hem pogut materialitzar el gol avui. No hem tingut la sort de cara. Després de sumar aquests 3 punts davant del Noia, el Sàter Blanes es situa 8è de la Hockey Lliga i pot seguir escalant posicions si guanya diumenge a l'Alcoi i dimarts de la setmana que ve al Lleida a casa.